Àlex. Sí, molt bon gust, Jordi. En fi, Pichi, quina anàlisi prèvia faries de la final? Home, de moment, xuts a porta 0, ocasions de gol 0, faltes 0, fores de joc 0 i Jimmy Jams 0. Deixa'l, Pichi. En fi, seguim. Gràcies, Bernat. És en Bernat Soler, que em passa una nota. Oh, Déu meu! Diu que està afònic. Bé, puc retransmetre el partit sol tranquil·lament. Sí, massa tranquil·lament, amb la teva patxorra. Però et prohibeixo parlar del Göteborg. Bé, de fet, Göteborg no és tan important si no fos pels meus 3 gols. Pichi! Va, som-hi! Tenim l'11 del Barça confirmat? Confirmadíssim. L'11 del Barça és Jeffrey. L'engalta de... Mantell, gol! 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 Pichi! No cal que celebris tant el gol que acaba de marcar Rooney. Estic celebrant el gol de Pedro. Encara? Carai, quin ritme que portes. Sí, que pesat, Bernat. A veure... El Bernat Soler diu que podria ser fora de joc. Impossible. Pedro estava molt per darrere del seu defensor. El de Rooney! T'ho dic de seguida consultant la màquina que fa recreacions en 3D. 3D. Gol! Gol! Quin xut de Messi, Pitch! Gran assistència de micro des de més de 100 metres! Companys, tornem la connexió! Mame! Messi m'ha xutat el micro! Gol! Bé, doncs ara sí que podem afirmar-ho. Que Messi és el millor jugador del món? No, que el gol de Rooney ha estat en fora de joc. Et felicito, Pichi. Fa mitja hora que ho sabem. Mira aquí. Ai. Pichi. Gol! Mare meva, quin golaç, quin estil, quina tècnica, quina gran definició. Ostres, que fort! En Pichi va a l'hora, per fi. Un gol perfecte de Leo Messi que posa el 2-1 al marcador. Sisplau, Pichi! El Barça acaba de fer el tercer. Ha marcat Villa. Villa? Villa. Villa? Villa. Què? Aquesta sí que és bona. Ha marcat Villa, diu. Ai, Xavi, ets un catxondo. Villa, diu. Diu que ha marcat Villa. Ai, que... Em peto.